posibilidades de que se den casos en full? Anem a veure, les falles estan suspeses des del 10 de març com a conseqüència d'una decisió del govern de la Generalitat i continuen suspeses. Van ser les primeres grans festes de l'estat espanyol que es van suspendre. Per tant, en aquest moment estan suspeses. El que nosaltres vam arribar a un acord en el seu moment de que si era possible, sempre amb un condicional, es farien en juliol. Però jo vull reiterar, les falles estan suspeses en aquests moments i van ser les primeres festes que es van suspendre. A mi ara estem veient que apareixen altres festes que es suspenen, però nosaltres ja portem molt de temps en aquesta direcció. Què és el que farem? Doncs el que ens diguen les autoritats sanitàries, com hem fet sempre. I en això serem molt rigorosos, però a més amb un afegit. Nosaltres sempre aquestes coses les volem negociar amb tot el moviment faller perquè em sembla molt important, perquè en aquesta ciutat tenen un pes molt important. Però repeteix, les falles des del 10 de març estan suspeses. Lola Soriano de Provincias també tenia una pregunta.